Bon Sant Jordi, confinat i en diferit. Amb aquest projecte de la Biblioteca d'Avinyó de proposar lectures per a aquesta diada, us vull suggerir la d'aquesta novel·la. Es tracta del Jurament, de la Sílvia Romero, una bona amiga, amb el qual ella va guanyar el Premi Blai Bellver de novel·la. Aquesta novel·la alterna una trama en el temps present amb una història del passat, una història molt ben documentada i protagonitzada per els personatges documentats de l'època. La Sílvia ens planteja un repte, a més, perquè la història, el punt de connexió entre, de fet, aquestes dues històries és una imatge, la imatge d'un quadre sobre els grans incendis que van assolar la ciutat de Londres l'any 1666. Aquesta història està plasmada en una pintura rere la qual n'hi ha una altra, a més, d'un pintor molt i molt conegut. En tot cas, la trama és absorbent i ens parla de problemes que, a més, alguns d'ells són molt actuals. Molt actuals. Us proposo, doncs, si voleu, aquesta lectura i, en tot cas, si us hi atreviu, estic segur que la gaudireu.